Bon dia i benvinguts a un altre vídeo d'Orange Store, el vostre canal en català de bicicletes. Bé, avui farem un vídeo sobre els discos de frens, sobre quan els hem de canviar, com sabrem que els hem de canviar i quins posarem de recanvi. Així que, sense més preàmbul, capçalera i a canviar-los! Bé, què tal de nou? Anem a veure els discos que teníem abans i com sabrem que estan desgastats i com els canviarem. Mireu, aquests són els discos que tenim actualment. Són uns SM-RT54-M de 180 mil·límetres de diàmetre. Ho podreu veure aquí. Veu? Primer de tot hem de saber si tenim centerlock o 6 cargols. Mira, aquest d'aquí sabem que és centerlock per aquesta peça d'aquí, que aquesta peça amb una clau s'apreta i queda ben fixat. I si teniu 6 cargols, veureu que aquí tindreu cargols amb una clau Allen o una Tor, i això és el primer que hem de saber. Aquí tenim el de darrere. Normalment el de davant són 180 i el de darrere 160. Aquí tenim el model també, SM-RT54S. Aquest parell de discos que venien de sèrie al Depot Village estan per uns 10-15 euros. O sigui que són gamma baixíssima, han funcionat bé, però ara que s'han desgastat voldríem fer un upgrade del tema de frenada. Una cosa molt important, com podreu saber si està desgastat el disc o no? Primer de tot, el que hem de fer és un bon manteniment. I què passa quan la pastilla de fre se'ns gasta massa, no la canviem, llavors la pestanyeta d'alumini i de ferro que separa les pinces salta i toca el disc. En aquell moment ja aquell disc ja el podem canviar. O sigui que si us ha passat alguna vegada, canvieu-lo, perquè les properes pastilles de frens aniran condicionades per les marques que han deixat el disc. En aquest disc d'aquí al darrere m'ha passat això i mireu com està. Aquí hi ha unes línies que són les marques de la pinça, del ferro de la pinça que ha anat deixant. A més, podem veure que el cilindre s'ha desgastat perquè aquí hi ha una rebava, hi ha un canvi de nivell, i això denota que l'aleació d'alumini i d'acer d'aquest disc s'ha desgastat massa. Llavors l'haurem de canviar. Bé, els discos que hem escollit per reemplaçar els vells són uns Shimano RT... Shimano, fa lo portuguès. Són uns Shimano RT M900, que valdria ser l'equivalència dels XTR en bicicletes normals. Aquests són per bicicleta elèctrica, però els farem servir per aquí. El preu són una mica més cars, però és que hem tingut l'oportunitat d'aconseguir-los amb un descompte brutal d'una botiga de Sabadell i els volem provar. Tenen sistema Ice Freezer, bàsicament que refreda el disc i no es recalenta. Una de les coses que heu de tenir super en compte a l'hora de manipular el disc és que mai heu de tocar el disc amb les mans, si no es contaminaria. Llavors l'hem d'agafar d'aquesta manera i agafar-lo així. Al ser un disc de bicicleta elèctrica, podeu veure que aquí té un imant. Això el traurem i mirarem la bàscula quan pesa. Per comprovar l'antic, comprovarem el pes de l'XTR i aquest. Jo diria que està entorn al mateix pes que l'XTR, però anem a comprovar-ho i a veure com està de pesos. Ara us ensenyo les eines que necessitarem i anem al tema. Vinga, som-hi! Per treure el sensor aquest de velocitat de les bicicletes elèctriques hem utilitzat una clau Tor del 10. Cargols fora. I això no enganya. Mira, anava a passar els discos i abans de passar els discos dic anem a passar els cargols aquests de centerlock del vell i del nou, a veure si hi ha molta diferència. Aquest és el vell, 16 grams, i el nou, 9. Recordem que estem pesant el de 180, que és el de davant,
i dona un pes de 131. 131. Ara anem a posar l'antic. I l'antic ens dona 148. Bueno, doncs una miqueta més lleuger, això que guanyem. Bé, doncs ja tenim les rodes desmuntades i el que farem ara serà treure el disc. La clau que farem servir és aquesta. Aquesta és la clau que farem servir per desmuntar el disc de Centerlock. Recordeu, si teniu Centerlock, aquesta clau és indispensable, val? És molt senzill. S'encaixa aquí, al contrari de les agulles del rellotge, i surt sense problema. Ja anem a passar els discos. Anem a posar el vell primer. 131. I el nou 117. I què? Sortim guanyant. Mirem un altre cop la fletxa de rotació. I ja apretem. Són 40 de força. Aquí, si no tenim dinamòmetre, el més que puguem. I no para, i no para. Bé, ja hem muntat els dos discos i ja veieu, que va com la seda, Bé, ja tenim la bicicleta muntada, els frens RTM 900 de bicicleta elèctrica, la nostra mountain bike. I l'única diferència és que hem de treure l'imant, com ja heu vist, i per la resta ara us poso aquí els pesos per comparar-lo més que res amb l'XTR, que seria de la mateixa gamma però en bicicleta elèctrica. L'única consideració que hem de tenir en compte és que la roda davantera ens ve amb aquesta peça, val? Aquesta peça encaixa perfectament amb la clau que us he comentat abans, però la boixa de la roda és una mica més gran al davant. No la boixa en si, sinó el tub cilíndric que surt de la boixa. Llavors, amb aquesta clau, si no arriba a la peça, queda així i no podem roscar. Llavors hem utilitzat la que teníem abans, que va amb aquesta clau. Llavors rosquem i ja està. Us ho dic perquè si us passa el mateix, doncs podeu aconseguir l'altre cargol i fer-ho servir amb aquesta. Dit això, anem a fer ara que està la bicicleta aquí. Aprofitem per fer un rentat de cadena i una mica el quadre, en sec, i res, i veieu la bicicleta com ha quedat. Gràcies. Per cert, si us agrada el vídeo, voleu més vídeos en català de bicicleta de muntanya, subscriviu-vos al canal i feu un like. Gràcies.